Ràdio Vibria Lab. Un cop al mes parlen de l'actualitat. Hola i benvinguts un dia més aquí a Ràdio Vibria Lab i avui estem amb el Ricardo. Hola. I jo, la Marta. I avui parlarem d'una festivitat que segurament la majoria de catalans i catalanes considera que és la més bonica de l'any. I efectivament estem parlant de la Diada de Sant Jordi. No només venim a explicar la història de sempre, que si la rosa, que si els llibres, sinó que també ens endinsarem en la llegenda. En algun menjar típic, recomanarem alguns llibres i, com era d'esperar, comentarem algunes novetats d'enguany. Així que comencem. Començaré jo a explicar una mica la llegenda de Sant Jordi. D'on surt, no? Exacte, d'on surt, perquè que si hi ha molts autors, que quin dia va morir, així que, bueno, comencem pel que és ben bé l'origen. Catalunya ha aconseguit que aquest dia s'hagi transformat en la festa més patriòtica, completa i lluminosa des dels seus inicis a l'època medieval fins al dia d'avui. Els seus orígens es formen temps enrere quan la noblesa i els estaments de les Corts es dirigien al Palau de la Generalitat per celebrar la festa. D'aquesta tradició encara continua ferma la visita a la capella del Sant a la Generalitat i de mica en mica s'han incorporat noves tradicions. Des de l'edat mitjana fins avui dia ha obtingut tot un abast social que en èpoques anteriors encara no s'havia assolit, de tal manera que no només és una festa per a una classe privilegiada, sinó que és popular per tothom i que tothom la celebra. Com bé se sap, el cavaller Sant Jordi va morir el dia 23 d'abril de l'any 303 després de Crist i va ser decapitat per l'emperador Dioclecià. Així i tot, Sant Jordi no es va convertir en patró de Catalunya fins al 1456, encara que alguns anys enrere ja se'l venerava bastant. Ara bé, el dia 23 d'abril, Catalunya s'omple de roses, sobretot les de color vermell, ja que simbolitza el sant i també la creu vermella que està sobre el blanc de l'escut i la bandera de Sant Jordi. També hi ha altres roses de colors, últimament aquests anys, no sé, aquests 5 o 10 anys, que sí, roses de color groc, blaves... Hi ha fins i tot roses arcoiris. Exacte, sí. I també s'han fet les de xutxes per nens petits. Sí, clar. S'ha com modernitzat la tradició. I ara, si de llegendes, algunes narracions que expliquen que el cavaller Sant Jordi va ser decapitat, el seu cap rodolava per terra i per tots els llocs on passava floria un roser de roses vermelles. I una altra versió, que jo crec que és com la més típica, la que tothom coneix... Sí, la més tradicional, suposo. És que quan el cavaller matava el drac, com que es fonia i floria una rosa que Sant Jordi va recollir per després regalar-li a la princesa. I ara bé, fins aquí el que és les roses i la tradició, però hi ha els llibres, des de quan comença la tradició? Doncs l'any 1926 o 29, depèn de la font, va ser quan es va incloure aquest costum, que alhora és contradictori. Tot va sorgir amb la dictadura del general Primo de Rivera, que va suprimir la Mancomunitat de Catalunya i va prohibir totalment aquesta festa que estava plena de catalanitat. D'aquesta manera va poder introduir el Dia del Llibre i aquesta va ser la data indicada per celebrar-ho perquè va coincidir amb la mort de Miguel de Cervantes, l'escriptor del Quixot, i també d'altres autors com William Shakespeare o Lope de Vega, però que està una mica tot a l'aire. Clar, per canvis de calendaris i coses així, no? Sí, perquè crec que era que en el calendari gregorià va morir William Shakespeare el dia 23, però realment va morir com en el calendari julià o alguna cosa així, 10 dies abans. Llavors, bueno, no que sé. el 23 també i ja està. Sí, s'ha fet coincidir una mica per la tradició, jo crec, però realment... Bueno. I alguns dels actes que se celebren aquest dia són els premis organitzats per la Generalitat anomenats Premis Serra i Moret. També es ballen sardanes organitzades per la colla sardanista Sant Jordi i si voleu veure algun acte més musical podeu anar a l'antiga fàbrica d'Estrella d'Am i allà es realitzen concerts durant el dia i bàsicament també es fan actes reivindicatius de caràcter nacional per defensar la llengua. Molt bé. Jo una cosa molt curiosa d'aquesta... És una diada però no és un dia festiu. Exacte. Que normalment coincideix en dia laborable, però aquest any coincideix en diumenge i sí que és, diguem, és festiu. Però normalment és com tothom... Jo me'n recordo sempre del Sant Jordi estar a l'escola. I després sortir a comprar la rosa i tot això.
Sí, després que celebrem com el dia, però nosaltres, per exemple, aquest any ho fem el dia 21, que és el divendres, que fem com la típica festa de narracions i tal, i clar, sempre ho fèiem el 23 i aquest any no. Vau fer a l'escola això que moltes vegades es fa pels viatges de fi de curs, de comprar roses per després posar una paradeta? Ho has fet? Bueno, això ho faig ara aquest any, justament. Ho fas aquest any? Sí, vale. Per l'any que ve estarem 2 dies, el dijous i el divendres, i estarem venent roses i tal. I a veure si la gent les compra. Bueno, si hi ha algú que escolta el podcast i s'ho hi vol passar... Doncs bé, una altra tradició que jo, sincerament, la vaig descobrir l'altre dia quan buscàvem informació per fer aquest programa, i la Carla també era desconeixedora d'aquesta tradició, és la del pa de Sant Jordi. Tu vas dir que sí que la coneixies, que l'havies vist alguna vegada algun forn de pa. Sí, jo com des de sempre recordo d'haver-la vist al forn, passar per allà com, no sé, potser des de que comença la setmana fins al dia de Sant Jordi, però mai l'he comprat. O sigui, és la cosa que sempre l'he vist, però mai m'ha creat l'atenció. Doncs bé, què és el pa de Sant Jordi? La recepta del pa de Sant Jordi es va crear a 1988 pel forner de Barcelona anomenat Eduard Crespo, de la Fleca Balmes. La particularitat del pa de Sant Jordi és que està fet de 3 masses diferents. Una d'elles és d'un formatge, és una massa de pa de formatge, que normalment és de mató. Aquí posa maó, però és mató. Una altra massa és de sobrassada i una altra massa que és de pa de nous. Doncs bé, tot això junt fan com les 4 barres de la senyera catalana, ho junten tot com en una safata i fan com un pa, diguem, de pagès. Sí. Després. I que quan el talles en horitzontal, diguem, es veuen les 4 barres. Doncs bé, el resultat és un pa sabrós amb un gran aroma que forma, com ja he dit, forma l'escut de Catalunya. Cal dir també que és un pa bastant greixós i que això és degut als seus ingredients, que són el formatge i la sobrassada, però que a la vegada també el fa com un pa molt sucós i tovet. Sí. Sí. Jo mai l'he provat, o sigui, no puc parlar com per experiència, és tot pel que he llegit, però potser aquest any sí que el provo. Sí, igual, fa bona pinta per això. No sé, toca comprar-lo. I després, relacionat amb el pa de Sant Jordi, ja que a la mateixa època es va voler també instaurar un pastís de Sant Jordi. Normalment a Catalunya tenim com un munt de pastissos i coques i el que sigui per cada festivitat. Sí. Diguem, la coca de Sant Joan, el tortell de Reis, la mona... Doncs van voler introduir com un pastís pel dia de Sant Jordi, que era un pa de pessic tallat com diverses vegades i farcit de crema de mantega. De manera que visualment semblés com si fos un llibre. Doncs diguem que aquest pastís no va agafar tanta fama com el pa de Sant Jordi. O sigui, el que és típic bàsicament és el pa, perquè jo el pastís tampoc no es veu molt. Potser sí que algun lloc el fan, però... No. Jo tampoc. És que ja et dic, no havia vist ni el pa de Sant Jordi com per veure el pastís, que encara és menys. Ja. Sí, l'altre dia parlàvem com del pastís, però que és com una coca normal, però amb les 4 barres. Que em sembla que algú de l'equip va dir que ho havia vist, però no és exactament aquest pastís. Clar, no és el mateix. Doncs bé, seguint amb el mateix tema de Sant Jordi, quina és la teva part preferida de la dia de Sant Jordi? A veure, jo crec que és, bàsicament, que potser és el que diu molta gent, però anar a Barcelona o a Terrassa és igual, i passejar... Sortir al carrer i passejar. Bàsicament, sí. I comprar llibre o la rosa, no sé. Bàsicament això. T'agrada comprar el llibre i la rosa o que te la regalin també? A veure, que la regalin també. Vale, clar. Però...
Sí, sí. No, a mi, per exemple, sempre els meus pares des de petit m'han regalat el llibre i la rosa. No, sí, els meus I jo pares als també. meus pares igual. Vull dir... L'únic que sempre hi ha com el dilema de quin llibre li compres al papa o a la mama. Clar, sí. A més, com li preguntes indirectament? Perquè... Bueno, jo li pregunto directament. Ja, també. No és com un regal en si, com una sorpresa. Ja saps que t'arribarà un llibre aquell dia. Dona igual que sigui sorpresa. Per mi, personalment. A mi sí, jo ara sé el meu pare, clar, li vaig dir a la meva mare, és que què li podem comprar, tal... I em va dir aquest llibre. I jo, mira, ja ho tenim. I no sé si el meu pare s'ho esperarà, que li comprarem el llibre, però... A veure, no sé. Està bé. Sí. I tu ja tens decidit quin llibre vols que et regali i no que et compris? No, és que jo soc molt indecisa amb això. O sigui, jo... tema llibres que m'adapto a qualsevol cosa. Segurament qualsevol llibre que algú pugui arribar a regalar me'l llegiré i m'agradarà. Però és que no tinc com de dir, vull aquest llibre. No sé si tu tens algun o no. Jo normalment, potser sí que tinc un llibre, però com compro massa llibres actualment, com a les llibreries de segona mà i tot això, com ara mateix estic com atapeït de llibres. Em passa. Sí, i no sé com quin demanar o quin comprar-me. Però bueno, al final sempre acabaré comprant-me un i ja està. Sí, jo tampoc, de moment, gens clar. Però... Doncs bé, una altra tradició relacionada amb els llibres i les flors, en aquest sentit, és els Jocs Florals. Sí. No sé si tu a l'escola feu alguna cosa... Sí, jo ho celebro, però no amb aquest nom. Nosaltres li diem el vaixell de paper. Per què? Vale. No ho sé. Però la cosa és que fem... Bueno, els nens més petits, els de parvulari, fan... no sé, els diuen com una història, no sé, els 3 porquets o el que sigui, i ells fan un dibuix i guanya com el més xulo, el que sigui. Llavors a primària es passen a fer narracions d'una pàgina o així, Vale. I a l'ESO també és obligatori fer una narració, i a batxillerat igual, i també hi ha És obligatori fer-ho? Sí. No us deixen com si vols ho presentes i si no, no? No, Vale. tu la presentes per l'assignatura, perquè ja és una nota més. Vale. I llavors, si està bé, el professor et diu presenta't, i llavors el jurat ho tria i passes com a finalista, i llavors ja a la diada ho trien. I també hi ha la secció d'il·lustració, que dels finalistes de contes, la gent que li ha de dibuixar fa com una portada de la narració o el poema. Molt bé. I també portades. Com s'ha anat expandint, diguem. Sí. Perquè ara parlaré dels orígens i tot això, però jo ja me'n recordo que a la meva escola era una cosa que no era obligatòria. Vull dir... Qui volia. Sí, qui volia presentar un poema o una narració ho podia fer. I, clar, competia com amb les persones del seu mateix nivell. Vull dir, no competia contra nens d'edat superior. Clar, és això, sí, nosaltres igual, d'un any o 2 potser, i ja està. Doncs bé, tu has guanyat alguna vegada? Crec que no. No sé si a primària vaig guanyar alguna cosa, però no. Jo mai, i sempre he volgut guanyar, sí. Crec que tots, això, Ja, sí, és com una cosa... Doncs bé, els Jocs Florals, també anomenats Jocs de la Gaia Ciència, és un certamen literari instituït per primer cop al segle XIV a la cort provençal de Tolosa de Llenguadoc per premiar el gènere poètic en llengua provençal. Està inspirat a les celebracions romanes en honor a la deessa Flora, i aquests jocs medievals oferien una flor que era una violeta de fin aur com a premi a la millor composició i altres premis honorífics florals que donen el nom actualment a aquest certamen. El terme ha acabat esdevenint sinònim de qualsevol concurs literari, com bé dèiem, ara a les escoles. A la teva l'han canviat el nom. Sí, però és bàsicament això, és el mateix. Sí, jo me'n recordo que a la meva escola eren els Jocs Florals, directament. Doncs bé, ja al segle XIX, els Jocs Florals de Barcelona van tornar a instaurar-se
el primer diumenge de maig de 1859. Gràcies a les iniciatives d'Antoni Bofarull i Víctor Balaguer, amb el lema Pàtria, Fides, Amor, en al·lusió als 3 premis ordinaris. És a dir, es regalava una flor natural o un premi d'honor que s'atorgava a la millor poesia amorosa. Després es feia una englantina d'or a la millor poesia patriòtica i després una viola d'or i argent al millor poema religiós. Actualment no sé si es continua fent això o... No, nosaltres no crec que es faci... No he trobat informació de com que es faci un certamen com més global, com de tota Catalunya, i no crec que es faci actualment aquests regals de flors, però bueno, estaria bé. Després, el guanyador dels 3 premis ordinaris, o sigui, si guanyaves els 3 premis, sí. T'investien amb el títol de mestre del gai saber. O sigui, és com, ets el tio més llest de Catalunya actualment. A més, hi havia altres premis extraordinaris, com la Copa Artística a la millor composició en prosa o altres patrocinats per institucions o particulars. Els Jocs Florals a Barcelona, o sigui, a Catalunya, a les escoles de Catalunya, el Departament d'Ensenyament convoca des de 2014 als Jocs Florals Escolars de Catalunya una convocatòria adreçada als centres d'educació primària i secundària obligatòria amb l'objectiu de potenciar i estimular l'expressió i la producció escrita de nois i noies i fomentar la tradició cultural pròpia i ben arrelada al país. Si a la vostra escola ja en els Jocs Florals us animem a que participeu. Exacte. Que expressar-se de forma escrita sempre està bé. Sí. Encara que no guanyeu... És xulo participar. Sí, us ho passareu bé. Doncs bé, i després, si guanyeu i continueu treballant i us feu famosos, podeu arribar a una altra cosa molt tradicional ja de Sant Jordi, que és les firmes o signatures de llibres, sí, diguem, al carrer per part dels autors. Tu has anat alguna vegada que et signin algun llibre? Mai. No. Bueno, ara que hi penso, sí. Ah, bueno, veus? L'any passat, però va ser casualitat, no vaig anar com expressament. L'Òscar Dalmau, el presentador del Gran Dictat, va treure un llibre i me'l vaig comprar i ell estava allà a la paradeta i li vaig demanar que me'l firmés i em vaig fer una foto amb ell, però jo no tenia ni intenció de comprar-me el llibre, va ser com de dir, té aquest llibre, me'l compro i mira. I tampoc no hi havia molta gent, vull dir, vaig anar com bastant ràpid comprant-lo, perquè també va ser que va ploure l'any passat. Sí. Llavors, crec que era un moment que la gent no estava molt... Hi havia la tradició, la tradició, diguem, el coneixement comú que sempre plovia per Setmana Santa, doncs amb el canvi climàtic s'ha anat atrasant això i ara plou sempre per Sant Jordi. Esperem que aquest any no ja plogui. Veurem, Ja, no sé. Perquè està fent uns dies una mica així per TV3, crec que van dir i pel dia de Sant Jordi ho deixem així, jo crec com que van voler evitar com de no dir el temps de diumenge i va ser com... L'any passat, per exemple, com deies, va ploure i, per exemple, aquí a la Víbria tenien una paradeta i van sortir a les notícies perquè els hi va sortir volant la carpa que tenien posada. Sí. No sé si te'n recordes. Sí. Doncs bé, van sortir a les notícies. La Carla em sembla que va sortir a la notícia del diari de Terrassa. És que jo me'n recordo d'anar per les paradetes i clar, els llibres alguns estan mullats per les puntes i clar, llavors aquests llibres ja no es poden vendre perquè la gent no vol comprar un llibre. Bueno, i si tens bona fe potser et dona igual. No ho sé, però hi havia alguns que sí, i realment els acabes perdent i tampoc no els pots com tornar si ets llibreter. I va ser bastant xou, però... És una putada molt gran que dies aquests, és com aquí a Terrassa quan hi ha la fira modernista, que aquests dies plogui o faci mal temps. Perquè és quan també es factura més. Clar, són diades de sortir al carrer i que no pugui sortir al carrer per la pluja és una putada. Sí. I tu has anat a alguna firma? No per mi.
vaig anar amb la meva mare per un llibre que li vam regalar al meu pare, em sembla. I em sembla, a veure si me'n recordo quin era l'autor, em sembla que era Salvador Cardús, és un escriptor, i el meu pare volia un llibre d'ell i, curiosament, aquell dia estava a Terrassa. O sigui, aquell 23 d'abril estava a Terrassa i vam anar la meva mare i jo. Tampoc no recordo que hagués fet molta cua. Ja, és que aquí a Terrassa jo he passat molts Sant Jordis, però tampoc... Hi ha com molta gent, però realment no és tanta de la que sembla, jo crec. Que és a Barcelona quan s'aglutina més gent. Ja, i totes les paradetes juntes i tot això fa com més sensació d'aglomeració. Exacte. Doncs bé, ja com per acabar el programa volíem fer com unes recomanacions de llibres. Sí. Tu tens algun o vaig parlant dels meus? Sí, però jo en tinc dos. Un que és més aviat clàssic, que és El vigilant al camp de Sègol, de Salinger, que bàsicament explica la fugida personal d'un noi durant 2 dies, que ell el que vol és protegir la seva infantesa perquè veu que s'està fent gran i que no pot deturar aquest procés. I és un llibre que jo quan el vaig llegir se'm va fer com bastant feixuc perquè explica com tot el seu dia superdetallat, però quan me'l vaig acabar, després me'n vaig adonar de dir és que és un llibre molt bo realment. I el recomano bastant, vull dir, com que et canvia una mica... No et va semblar com una mica imbècil el protagonista? Una mica, però... Vale. Bueno, però el vaig trobar bé. Sí. I l'altre és La cabanya, de la Natasha Preston, que és una novel·la d'assassinats, que són, crec, 7 amics que van a passar el cap de setmana en una cabanya i a la nit hi ha 2 assassinats i la cosa és que no és ningú de fora perquè no hi ha com cap indici, sinó que és algú dels amics. I llavors ho han d'anar descobrint i a mi em va enganxar molt aquest llibre. Em va agradar molt també. Doncs bé, recomanacions... Jo he fet com recomanacions de llibres com de processos creatius o de llibres relacionats amb el món del cinema o l'escriptura mateix. Moltes vegades quan comences a estudiar cinema o qualsevol altre tipus d'art en què en tinguis que escriure alguna cosa, o un guió, un llibre, una novel·la o qualsevol altre element, et recomanen com molts llibres. Quan et recomanen llibres de cinema et diuen l'autobiografia, per exemple, l'autobiografia d'Akira Kurosawa, el llibre El cine según Hitchcock de François Truffaut, que són entrevistes que té François Truffaut, que és un altre director de cinema, amb Alfred Hitchcock. També hi ha Notes sobre el cinematógrafo de Robert Bresson, i després un llibre que és un tostón, que si vols escriure guió potser t'ajuda, però és un tostón de llegir-lo, molt tècnic, que és El guion de Robert McKee, que te'l recomana tothom, però a mi jo el vaig començar a llegir i no... Però te'l vas acabar? No, ni el vaig acabar. És que hi ha llibres com... Jo pensava que aquest llibre seria com alguns altres de guió que m'havia llegit, que era com més interactius, que podies com... et posaven com deures. Però aquest és com molt tècnic i molt, diguem, com si anessis a fer una classe d'una universitat que et posen tot el text i vinga. I es fa això. Sí. Doncs bé, he agafat llibres que tinc a casa, diguem, i que m'he llegit, com per recomanar-los. Un d'ells és aquest mateix, que tinc aquí, que l'he portat. Ah, molt bé. Atrapa el pez dorado, que és de David Lynch, un director de cinema, i Atrapa el peix daurat és un assaig sobre l'origen de les idees i la creativitat que el cineasta americà aplica al seu univers personal. El punt de partida del llibre és la meditació. Ell fa meditació transcendental, que es diu, que actualment potser està relacionat amb el mindfulness, una mica. Doncs bé, la meditació és una cosa que l'apassiona a ell des de fa molts anys i la practica diàriament i que l'ajuda en el seu procés creatiu. És també un compendi de pensaments que busca fomentar la creativitat. Doncs bé, jo crec que si estàs començant al món del cinema o ja directament a l'escriptura, aquest llibre t'ajuda bastant, com a crear-te una idea i a crear-te com una autoestima. Perquè després,
ja parlo directament d'aquest llibre. És una antirecomanació. És un llibre que em va recomanar un professor de guió, però que a mi no em sembla com molt recomanable, que és Mientras escribo, de Stephen King, l'escriptor del llibre de It, El Resplendor. Sí. Doncs bé, aquell llibre jo crec que només el tens que llegir si tens l'autoestima alta, perquè ell diu que encara que treballis molt en escriure cada dia i això, si no tens talent, no vals. I, per exemple, això, si tens l'autoestima baixa i penses que no tens talent, no t'ajuda molt. Doncs bé, per això és una antirecomanació. Si tens l'autoestima alta, llegeix-te'l. T'ajudarà en algun moment o en alguna cosa. Podràs treure alguna cosa, però jo et recomano abans Atrapar el pez dorado, que és més creatiu. Després, un altre llibre que no he portat, el posaré en imatge, és Poètica del cine, de Jean Cocteau, un director francès, i parla de com la poètica s'interrelaciona amb, o sigui, diguem, la poesia i el cinema s'entrerelacionen, i com és la seva opinió i la seva perspectiva en el món del cinema, i no només com en lo de la creació de pel·lícules o de guions, sinó també en el sentit de la seva relació amb la indústria del cinema, en com ha anat canviant segons la seva perspectiva, i també el món dels festivals de cinema. O sigui que si t'interessa el cinema és un bon llibre. Bé, no? Sí. I després, com canviant de tema una mica, però en relació amb el cinema, perquè és de Judd Apatow, és un director de cinema també, i també va ser, diguem, monologuista durant una època de la seva vida. El llibre és Seeking the Head, que és aquest que he portat també. Aquest només el podeu trobar en anglès, i jo el vaig trobar a la llibreria La Llama Store, que està a Barcelona. No en recordo el carrer, però... Bueno, sí, està aquí. Mira. Carrer Villarroel 34. I, doncs bé, el trobareu allà. En aquell llibre són diverses entrevistes que fa Judd Apatow a diferents comedians i monologuistes, i també a directors i actors de cinema, en el que parlen sobre els seus processos, de què els agrada de la comèdia, com creen ells comèdia, com creen, diguem... està com més enfocat en el sentit de comèdia, però pots treure com idees de qualsevol cosa. Diguem, si et vols dedicar també al món de l'escriptura, no només d'escriure comèdia o fer monòlegs, t'ajudarà també. Sí, com també d'altres temes o interessos. Sí, no? Sí. I després un llibre que no és estrictament un llibre sobre escriptura o sobre processos creatius, ja diguem, com parlant-te directament d'això, sinó és una autobiografia de Patti Smith, que es diu Uns marrecs. Aquest sí que el trobareu en català. I, doncs bé, és una autobiografia de Patti Smith i de Robert Mapplethorpe, que va ser un fotògraf molt conegut a Nova York i als Estats Units, bueno, i ja actualment mundialment, que va morir, per exemple, lamentablement, i Patti Smith, que és una gran músic i poetisa, em sembla que també és. Doncs bé, en aquest llibre pots veure com són els seus mètodes creatius i d'expressió, i com no tot, o sigui, la fama no t'arriba, o que, diguem, un èxit que vulguis arribar, o que et publiquin alguna cosa, no t'arriba del dia a la nit, sinó que tu tens que treballar, i que moltes vegades costa més del que potser et pensaves, sí. O que potser estàs pensant que mai arribaràs i tens una mica de sort. Doncs bé, en aquest llibre trobaràs això, que tot costa, però bueno, si continues treballant i fent la teva,
o sigui, no deixant-te influir pels altres. O sigui, anar treballant cada dia, no? Sí. Que no... Sí, i bé, també t'ajudarà si vols veure com és els seus processos mentals, diguem, ja no només en sentit de creatiu, sinó en termes de salut mental i de sexualitat, per exemple. Et pot ajudar a qualsevol persona que estigui, diguem, reprimida o que necessiti ajuda. En aquest llibre pots trobar com un exemple. I doncs bé, per últim, anava a recomanar un manga que es diu Blue Period, de Tsubasa Yamaguchi, que no és tant com és més com en el sentit com uns marrecs de Patti Smith. És un manga que explica la història d'un noi d'institut que realment no sap què vol estudiar i un dia descobreix que li agrada l'art, diguem, l'art de pintura i tot això. I doncs bé, en aquest manga veiem el seu procés com es dedica amb cor i ànima en poder arribar a una universitat que facin com estudis d'art, perquè a Japó són com molt cares i de molt difícil accés. Doncs bé, aquestes són les meves recomanacions com per processos creatius i de cinema i d'escriptura. Sí, són interessants. M'ha quedat com molt l'atenció l'últim, el que acabes de recomanar. Sí, em sembla que no l'he portat. Em sembla que no. No, però sí, és un manga. També, mira, si voleu, està a Netflix. Allà van fer, a part del manga, van començar a fer l'anime i el podeu trobar allà, si voleu. Si voleu com introduir-vos. Jo vaig començar a veure l'anime i després com l'anime només fa una temporada i continua, vaig començar com a llegir el manga per enterar-me de què passava més. Sí. Està bé. Doncs bé, fins aquí suposo que arriba el nostre programa d'avui. Sí. Ja com al pròxim programa ja podem parlar, em sembla, quan arribi tothom, ja estigui tothom, podem parlar de les nostres preferències en el tema de llibres, còmics o manga. Fer una mica de debat. Sí, una mica, sí, de debat, de tertúlies, de les nostres opinions sobre el món de la literatura i tot això. Sí. I jo volia dir que per YouTube que ens podeu mirar perquè no només estem a Spotify i que és per la Víbria Intercultural i que també està bé, si voleu veure de manera més... com es diu? Si voleu veure'ns les cares, no només en els TikToks, en els 30 segons de TikTok, si voleu veure'ns les cares durant 30 minuts, ens podeu anar a veure allà a YouTube, poseu Víbria Intercultural o poseu al mateix buscador Víbria Lab i jo crec que surt. Ara no vull mentir, però potser surt una altra cosa ara mateix. No, però molt possiblement surti. Sí, sortirem nosaltres. Doncs bé, fins aquí el programa d'avui, suposo. Sí. Sí? Alguna cosa més a afegir? No, que compreu moltes roses, regaleu llibres i que passeu una bona diada. Molt bé. Adeu. Adeu. Ràdio Víbria Lab. Un cop al mes parlen de l'actualitat.